dic Glòria, soc infermera i actualment estic jubilada. Jo faig un voluntariat amb el projecte Xinxeta, els iaios de Xinxeta, i després amb el taller de costura. Acompanyem i donem afecte a nens del pis de Xinxeta i els portem un cop al mes a passejar. Som un grup de 20 persones, més o menys, i ens organitzem perquè cada cap de setmana vagin 4 persones i els traiem un parell d'hores. Això una cosa. I després, amb el taller de costura, també anem un cop a la setmana. Tenim uns amics que ja havien començat el projecte de Xinxeta i ens van convidar a conèixer Espacín. Vam començar amb ells i aquí estem. El que més m'agrada és que al ser un lloc, no sé si és petit, no conec altres associacions d'aquesta mena, però el trobo molt casolà. Amb una associació o amb una feina que et puguis conèixer tothom i que es coneixin pel seu nom, això m'encanta i ens hem sentit sempre molt acompanyats i molt acollits. Crec que hi ha personal superqualificat que estan fent una feina fantàstica i hi ha que cuidar-los i mimar-los molt. Els grans problemes es tornen petits quan estem amb ells. Vull dir, jo sempre he tingut molta debilitat, no sé per què, i em sento molt a gust, em donen molt, trobo que són molt sensibles i jo crec que rebo més que el que jo aporto.